Una flor no fa estiu? Ni dues primavera? És temps de canviar la manera d'estar al món. És moment de buscar diferents maneres d'entendre l'educació per trobar-ne la teva pròpia. Sou una part essencial d'aquesta nova forma de mirar, perquè amb les vostres ganes, il·lusió i compromís, cada dia feu primavera. Celebrarem cada flor, cada avanç, cada passa. T'acompanyarem en aquesta festa de colors i omplirem la teva aula de projectes per fer plegats la primavera més bonica i inspiradora. Perquè, definitivament, sí, una flor fa estiu.